Bona nit, bona nit. Vingueu cap ací i escolteu. La llum d'esta bengala marcava el principi de la tercera ruta d'històries nocturnes de la Pobla, un recorregut pels principals monuments i racons històrics del poble i que congregava a centenars de veïns. Les torxes marcaven el camí a seguir i que tindria com a primera parada el llavador dels safareigs. En este punt es mostrava una escena que recreava un grup de dones llevant la roba. Els llavadors eren importants punts de trobada de la societat de l'època, lloc on les dones, a banda de treballar, també podien parlar i riure amb les seues amigues. Xiqueta, tu no saps que els safareigs són sols per a la roba? Que ta mare no t'ha dit que això és rentar les piques, els rollets? Serà per piques, entre les piques que n'hi ha en el poble, redeu! Minuts després, a la plaça de l'antic ajuntament, estaven esperant dos antics pobladors de la primitiva vila que donà lloc a la Pobla. Ells ens explicaven com era la vida als quatre carrers dins de les muralles que amb els pas dels segles ha donat com a fruit el poble que tots coneguem. I benvinguts a la antiga casa de don Lluís Peiró, futur antic ajuntament. Aquesta època, l'edat mitjana, la Pobla només té quatre carrers. Una projecció a la façana de l'església de Sant Jaume rebia els participants en la tercera parada de la ruta. Allí apareixia un alguacil que, bando en mà, feia un resum de la història de l'església del poble. Es troben tots vostès a l'església de Sant Jaume o Santiago Apòstol, que en este cas va ser el mateix. En este punt, els participants tindrien 5 minuts de descans per tal de poder visitar el temple i d'agafar forces per a continuar la ruta. El recorregut arribava al seu ecuador i les representacions fetes fins al moment estaven tenint molt bona acollida. Està molt bé, és una ruta, jo crec, que sobre les coses que passava ja fa molt de temps en la Pobla de Vallbona. Com, per exemple, les dones anaven allà al llevaderisse o vindre així a descobrir cosetes d'estes misterioses. De l'església del poble fins a la plaça de l'Hort. Un carreter ajudava la comitiva a arribar fins a l'antiga bàscula, aprofitant que allí estava l'abeurador, que antigament es va instal·lar per tal de donar servei als animals que tiraven dels carruatges a aquest important punt de pas de l'època. Segons un veí de la zona, aquestes rodes eren de sobre el camí el Río Ferrer. El següent punt de trobada era el pati de l'església de les Ventes, on el poeta Teodoro Llorente ens explicava l'origen del monument i una breu història de la casa Bernal. Soc Teodoro Llorente, tinc carrera d'advocat, però la literatura és la meva passió més gran. Camina, camina. La seva filla era l'encarregada de llegir un dels poemes en valencià més famosos de son pare. Cavalca i cavalca los tres caminants, la plana s'eixampla, s'allunya lo flam. El potro esperona, ja arriba, ja està. El foc s'escalfa bé, quatre rabadans. La nit era molt calorosa, però encara valdria la pena fer l'últim esforç per tal d'arribar a l'última parada de la ruta. L'ermita de Sant Sebastià era el punt final del recorregut i a les seues portes dos veïns reveien a la gent per tal de donar per finalitzat el recorregut. Tercera ruta nocturna organitzada per l'Ajuntament amb la col·laboració de l'EMAE, una cita amb la història local que cada any va més gràcies als centenars de participants. Se pot veure que hi ha moltíssima gent, que ha sigut un èxit, és el tercer any i, bueno, i esperem que siga el pròxim, el quart any, que siga la gent participant, que li sigueix agradant tant com li agrada i, bueno, pues seguir fent aquestes rutes nocturnes que siguin un èxit per a tota la població. És una manera d'expressar quin és el nostre patrimoni artístic i el nostre patrimoni cultural i, bueno, d'aquesta manera, pues, com bé heu dit, la família sempre va vindre tota en el seu conjunt, els pares, els xiquets, els abuelos, els més majors i els més menuts i, bueno, pues una manera de dependre quina és la nostra història. L'objectiu principal era mostrar al poble com era la Pobla, com vivien els nostres avantpassats i, evidentment, pues, obrir aquesta xicoteta finestra al passat. La Pobla en aquests últims anys s'ha fet molt gran, però és evident que té un passat. També és cert que des de l'Ajuntament els últims anys s'han fet grans esforços per conservar i, diguem, treure la llum coses molt importants de la nostra història, de la nostra identitat com a poble, alguns monuments i algunes cosetes. Esta visita teatralitzada als llocs emblemàtics que significa la vida i costums tradicionals de la Pobla va fer gaudir d'una nit d'estiu diferent tant als veïns del poble com a altres vinguts de fora del municipi. La veritat és que ha sigut un recorregut preciós perquè coneixes tots els punts històrics de la Pobla. És una gran iniciativa per part de l'Ajuntament del poble, ja que a la gent que potser no són del poble, pues, coneixem la història de la Pobla de Vallbona.
no havia vingut mai a aquesta ruta i la veritat me vaig entrar perquè vam fer el bando i vaig dir, pues, a veure, vaig a provar i la veritat és que m'agrada molt perquè és una cosa molt entretinguda, he après coses que no coneixia del poble i m'ha divertit molt veure gent que veus tots els dies per el poble actuant i explicant coses que no coneixia. M'ha paregut estupenda, que jo ja l'havia fet l'any passat i l'altre, però cada vegada que vas passant pareix que se renoven més històries de les que són d'antigues, com jo ja soc tan vella, i a més entoixa que ho conec tot, tal com van contant-ho, vaig recordant-ho. Les rutes nocturnes per la Pobla tornaran l'any pròxim amb més històries i personatges, que es mostraran com era la vida antigament per tal de comprendre com és la Pobla avui en dia. Agrair com sempre a l'Ajuntament de la Pobla.